Bueno, anem a... veure si anem a la mola, no? Bueno, aquí davant. I allà darrere després vegeu la mola. Són aquí. El GR. A més aquí hi ha un indicador. Mira, jo diria que aquí ho posava. Coll del Guix. Hem d'anar al Coll del Guix. Me'n recordo de la... Sí. Hi havia la caseta aquella i vam signar a la... Hi havia com un llibret. Sí, mira taula. Així sí que es pot. La propera vegada agafo el cotxe. Que era una broma. Estem arribant al coll perquè bufa l'aire. Cim de la mola. Vinga, que ja arribes. Jo crec que sí. Vinga, seguim. Camí. Sembla que l'hem trobat. Sí, ara sí, ara sí. Això d'aquí davant aquestes pedres sembla que a sobre hi ha l'altiplà. Entrar. No us sembla? Ah, sí que es pot entrar, sí. S'està ocupat. Aquí sí que no fa vent, Mercè. Oh, que bé. Un descans.
Que xula. La faig ara. T'hauré... Coll de Jou. Hem pujat caminant. Sí, allà aquest parc. I allò d'allà, allò és Mont-roig, no? I allò deu ser Vilanova d'Escornalbou. Sí, és que és una petita Vilanova. Bueno, ara ve un bon desnivell, eh? Vaya desnivell. Déu-n'hi-do, eh? El desnivell. Està rotllo frontera, eh? Pensava que em sortia volant la gorra. Ara que ja estem baixant bé, eh? Sí, Vinga, ja passa, passi. Hola. Yeah. Aquí ja és frondós. És un camí ben marcat. Mira, els cartells, la Mola, Coll del Guix, i per aquí, Punta Ovella i Coll de Jou. exacte, Coll de Jou cap a la dreta, com era de preveure. No sabia que les falgueres s'assecaven a la tardor. Hem sortit per la banda d'allà Sí, per dalt, sí. i ara crec que... Pues hola, acabemos. Què posa? Mola de Coll de Jou, però no diu el que triga. Mai ho diu. Podríem dir, trigues? Podria posar, trigues molt. No, hauria de posar la distància. Ja. No, igual que diu l'Argentera 8,8 i Coll de Jou 0,1. Passa que aquests verds són Són GRs. Els verds són GRs. bueno, de l'Ajuntament, fet el cartell, i l'altre, en canvi, és de la gent. Bueno,